El joc misteriós. Una gran llegenda s'ha posat en moviment, revelant l'ésser i qui sóc en realitat. I un eco molt llunyà t'estimo i em du al teu costat. Meus brites despertot inundant de llum un altre món ple de goig. I què puc fer per la persona que m'estimo tant, que estimo tant? No hi ha cap somni tan impossible que no es pugui fer. Rebre cegues i penso que l'amor ho salva tot, ho salva cap a l'infinit. En Tamahome, el fornit guerrer de les 7 constel·lacions de Suzaku, va cedir a ser presoner al país de Kuto per poder així salvar els seus amics i aliats. La Miyaka, amb el cor trencat, es va disposar a buscar els 3 guardians que faltaven de les constel·lacions. I això ho havia d'aconseguir abans de retrobar-se amb el seu estimat Tamahome. Pel camí van atacar-la uns bandits de la muntanya. La va rescatar en Hotohori, l'emperador del país de Conan. Miyaka, de debò t'estimes tant en Tamahome? És que jo t'estimo. I t'he estimat des del moment que ens vam conèixer. Miyaka! La Miyaka va córrer fins a caure en una emboscada i els bandits la van tornar a capturar. Un llop a la fortalesa. Ei, Cap, ja sóc aquí. No em dones la benvinguda? Sóc en Koji, que acabo d'arribar, i porto aquesta noia que he capturat perquè hi donis un cop d'ull. I ja que he pogut obrir-me pas fins aquí, entraré sense trucar. Moltes gràcies. Ostres, Koji, que bé, noi, t'estava esperant. Quina noia més maca. Para de tremolar i saluda el nostre cap. Perfecte. Perfecte, per què? Bé, la deixarem aquí, doncs. Però per què no et quedes una estona més i em fas companyia? Sents? Per favor, no em deixis aquí sol amb ell. Sisplau, no em deixis sol amb ell, au, va. Molt bé, doncs. Com que tu ets qui mana aquí, Gamarús, em donaràs la informació que necessito. N'hi ha cap dels teus homes que tingui una marca al cos de color vermell o que s'infli? Si tenim en compte la quantitat d'humanots que hi ha, pot ser que n'hi hagi algun que té morenes o coses d'aquestes. Jo també en tinc, i mira que fan mal. No, home, jo no vull dir això. Parlo d'uns símbols o una cosa així, com una lletra que els apareix al cos. Si ets amable amb mi i fas el que et diré, t'explicaré això que vols saber. Ai... Té cervesa, sisplau. Miyaka, espero que estigui bé. Estigueu tranquils. Això és perfecte. Així podré descobrir quin d'aquests 5 és en realitat un de les 7 constel·lacions. Vosaltres dos porteu-vos bé. A més, en Hotohori està ferit. Ostres, noi, això sí que no m'ho esperava. Es pot saber què et passa? No, res, però és que ets una noia molt bonica i tinc tantes ganes de conèixer. Ai, senyor, la gent ja m'ho diu ja, però la Noriko té un cos molt més bonic que el meu, no trobes? No és del meu estil. Paraula que et faré a trossets.
Estic d'acord amb tu. Laken és un perfecte idiota. Qui s'ha cregut que és per agafar el comandament de la banda mentre en Genron no hi és? Tens raó, trobo que aquest sapastre presumeix massa de la seva força i del seu cos. I tot només perquè ara té una mica de poder. Sí, i ara és allà dins magrejant aquella adolescent. Doncs mira, si és que la noia era verge, aquell porc ja procurarà que deixi de ser-ho. Noriko! Quina força! Ei, un moment. Què sou vosaltres dos? Veig que finalment us n'heu adonat, Rux. Noriko, no hi podries fer res, tu, amb aquest que tinc als peus? Serà tot un plaer, senyor. Tant se m'endona que siguis un home, trobo que tens alguna cosa i... Doncs mira, sí, ja he pensat una cosa per tu. Li està bé. No te m'acostis, desgraciat! Vinga, va, dona, sigues bona noia. Deixa'm anar! Ai, mira, val més que facis el que et dic. Perquè si no... No! Tamahome! Ja comencem. Què ha passat? Ah, ets tu. Què coi ha passat aquí? On és la Miyaka? Contesta'm. T'he dit que no! Deixa'm anar! Val més que paris de resistir-te si és que vols saber qui és que porta el símbol al cos. Quan els 7 guardians de Suzaku s'hagin reunit, et juro que tornaré. Tamahome... Yui... Així que jo hagi trobat els altres 3 guerrers, en Tamahome tornarà. I un cop la missió s'hagi complert, jo també recuperaré la Yui. Sí, així m'agrada que estiguis quietona com un ratolí. Tamahome... Ah? Noriko! Miyaka, estàs bé? Carai, quina força que té. Hotohori... Ja ha passat tot. Quin greu que em sap que hagis hagut de patir tant. Em pensava que no et podies bellugar per culpa de les ferides. Ja estàs bé? Sí, ja estic bé. Miyaka, quan en Tamahome no hi sigui, jo et protegiré. Ho entens? Oi que sí? Hotohori, tu saps el que hi ha entre en Tamahome i jo. I encara et preocupes per mi? Aquesta noia és la sacerdotessa de Suzaku. Si hi ha algú que em vol abusar, serà castigat amb la mort. No, espera't, no el matis, Hotohori. Hem d'aconseguir que ens digui qui porta el símbol al cos. Necessitem saber-ho. Doncs bé, què et sembla si el torturem una mica, a canvi? D'acord. Ai, entesos, us ho diré. Prou, sisplau, prou, us ho diré. En Tazuki és en Tazuki qui porta el símbol marcat al cos. I ara deixeu-me anar, sisplau. Tazuki, el 5è. Hem trobat el 5è guardià, Tamahome. Bé, i ara digue'ns on el trobarem, aquest xicot. No! Què carai passa aquí? Miyaka! Miyaka! Oh, Genro! Què hi fas, tu, aquí? Com és que hi has tornat? Deixa anar la Miyaka immediatament. Feia temps que no ens vèiem, Aiken. I veig que així que giro cua, tu agafes les regnes de tota l'operació, oi? Fins i tot t'has procurat una dona! Sembla mentida com s'espavila un porc com tu! No, jo no sóc la seva dona, si ni tan sols el conec, aquest bandit! Doncs així me la quedo jo. De cap manera! Visió canina! Llops del terror! Què? Vigila! Ja t'agafaré, bonica. Miyaka! L'agafada! Hotohori! Noriko! Aiken!
Si el que vols és que et torni la noia, t'hauràs d'enfrontar amb mi i lluitar pel lloc de comandament. Miaka! És paper. Ah, sí? Ara sabrà qui sóc jo. Ràbia sagrada! Foc! Ah! Què vol dir tot això? Llops de paper i un ventall que llança un munt de foc? Noriko! Que t'has fet mal? No, senyor, però heu fugit molt de pressa. I jo no fugia pas, Noriko. Estava seguint la Miaka. Sí, esclar. T'ho dic de debò. Tu què t'has cregut, Tazuki? Què coi vols dir que tu i jo haurem de lluitar pel lloc de comandament? Mentre tingui aquest ventall, no cal ni que et passi pel cap això de poder-me vèncer. Vine a provar-ho! Vine! Aquest lloc només el coneixem el meu company i jo. O sigui que no vindrà ningú a rescatar-te. Perdona, no tinc res contra tu, però t'he de fer servir com a moneda de canvi. Fes tot el que jo et digui i et prometo que no et faré mal. Però es pot saber què fas? Que t'has tornat boja, noia! Jo et podria preguntar el mateix. No em subestimis només pel fet que sóc una noia. No em fas gens de por. Vinga, planta'm cara, va! Lleugera com una papallona i agressiva com una vespa. Vinga! S'ha acabat valent, de debò. Però què fa aquesta? Tant me fa, quina bestiesa. Mira, és que a mi no m'interessen gens les noies que no ploren. De fet, no m'agraden les noies, són unes pesades. Però, esclar, un hostatge és un hostatge. O sigui que un sol moviment en fals i et buscaràs problemes. Et prometo que et donaré els taurons per menjar, que no m'escoltes! I tant que t'escolto, però és que mirava si tenies cap símbol gravat al cos. Mira, t'ho explicaré. Jo sóc la sacerdotessa de Suzaku. Potser hi he sentit a parlar de mi perquè sóc força coneguda en aquest imperi. I ara em demanava si podria ser que tu fossis un dels guardians de les 7 constel·lacions de Suzaku. I com vols que ho sàpiga? Toc, toc, qui hi ha? Soc en Koji. Quin Koji? El company d'en Genro. Qui si no? Ah, molt bé. Endavant. Gràcies. Koji! Feia molt de temps que no ens vèiem! Però i ara? Si jo era a la cova quan has agafat la noia. Que no m'has vist? Quina barra tens, nano. També són ballarins, ara? Mentrestant, en Tamahome seia al palau del país de Kuto i no parava de pensar en la Miaka i la seva difícil missió. Havien estat descoberts ja els guardians de Suzaku? Tamahome, Yui, mira què t'he portat. He pensat que et quedaria molt bé. Què et sembla? no, gràcies, la roba que porto ja m'agrada. Vols alguna cosa per menjar? Potser tens una mica de gana. Et portaré el que vulguis. Que et ve de gust una mica de sake. Si vols, miraré d'esquitllar-ne una mica. Ja t'he dit que estic bé, de debò, no cal que t'amoïnis tant. Malauradament, tu ja tens prou problemes que et preocupen. Que jo tinc problemes? Ja saps el que m'ha passat? No, no, i ara? Doncs així, la Miaka també ho sap, oi que sí? Com aquells homes em van atacar i llavors en Nakago em va trobar. Ell era amb mi quan em vaig despertar. Jo estava destrossada, gairebé morta. I quan finalment em vaig començar a adonar del que m'havia passat, el primer que vaig intentar fer va ser... Però em van tractar immediatament. Fins i tot ara, quan hi penso, em demano per què no em vaig morir. Sisplau, para, ja n'hi ha prou! Voldria haver-me mort. Jo no volia que tu ho sabessis. M'agradaria ser morta, de debò. M'agradaria ser morta. Yui. Ostres,
I ara què he de fer jo? Què li puc dir? Què he de fer? Ajuda'm, Miyaka. De debò? O sigui que tu representa que hauries de ser el cap? Exacte, sí. Llavors, el Capvell es va morir fa cosa d'un mes, i tu no hi eres. Laken va aprofitar l'oportunitat i es va autoproclamar cap. I havies de ser tu. El Capvell parlava de tu com d'un fill fins al seu últim alè. De debò? D'acord, doncs jo t'ajudaré. Què? Au, vinga! Ell et va robar el lloc i nosaltres el recuperarem. En Hotohori i la Noriko també ens ajudaran. Escolta, jo sóc... No es mereixen, però estalvia't els agraïments. A canvi, si ens en sortim, tu ens ajudaràs a buscar en Tezuki, d'acord? No et donava les gràcies! I ara que ja ho hem aclarit tot, som-hi, Genro, Koji! Aquesta noia encara no ha entès que és un hostatge, oi que no, Genro? Doncs em penso que no. Escolteu, no abaixeu la guàrdia ni tan sols un minut. És molt probable que en Genro faci el seu atac durant la nit. Estigueu tots ben atents, entesos? Sí, senyor! Miyaka, a favor de qui estàs tu, eh? Tu i tota aquesta banda. Tots han reconegut Laken com a cap. Ingrats. Au, vinga, només fan el que ell els diu, perquè ningú pot plantar cara al record preferit del vell cap. Ja ho saps, això. Un record? El ventall. Què? Tanta por us fa un simple ventall? No és el que et penses. És fet de ferro massís. No l'has vist com el brandava? És un ventall embruixat que amb un conjur molt poderós ell li pot fer llançar foc i convertir-te en cendra instantàniament. Hem d'aconseguir recuperar-lo d'aquest poca vergonya. Oh, això són aquelles coses de paper d'on abans han sortit aquells llops, oi? A veure com funciona aquest truc. Vinga, ensenyeu-m'ho. No és un truc. És un conjur màgic. Són talismans que vaig heretar d'un mestre fatiller. Qualsevol cosa que hi escriguis es pot conjurar en una visió. Ostres, només cal que hi escriguis el que vols que aparegui? N'hi esquitllaré des de l'altra banda. Què fas? Torna aquests talismans ara mateix! Ja t'he trobat, malvat. Si la Miyaka pren mal de la manera que sigui, et prometo que moriràs. Ostres, Hotohori, Noriko, que m'alegro que estigueu bé. Miyaka, què hi fas aquí? Que l'han convençuda, l'han convertit en criminal. Em penso que ja ho entenc. Miyaka, n'estàs segura que vols ajudar-los? Un pacte és un pacte, i si en Tezuki és aquí, els hem d'ajudar. Tu sempre fas el que està bé. No sé com ho aconsegueixes. Ah, ja t'he trobat. Oh, sisplau, Noriko! Aquí! Ens han localitzat. Deixeu-los per aquí. Acosteu-vos! Llops, aparegueu! Què passa? Gossos malèfics, sortiu! Jo no he demanat menjar! Miyaka! Què vols? Això ho has fet tu? Bé, doncs sí. Vigila! Genro, finalment ets aquí. Ja no pots fer aparèixer més llops, oi que no? Jo me n'encarrego, jo. No, Noriko, no ens podem permetre arriscar-nos així. Recorda que en Tezuki podria ser entre ells. O sigui que després de xerrar tant, aquests no ens ajudaran a lluitar. Home, ves, quina gràcia. I vosaltres què? Penseu lluitar o us quedareu aquí plantats com una colla de gueixes? Ah! Dóna'm aquest ventall ara mateix! Penses que serà tan fàcil? Mira, aquest ventall és d'en Genro. Torna-li de seguida, bola de greix. Torna cap aquí, Miyaka, és molt perillós. Està sonada. De qui és hostatge, per cert? Ja no me'n recordo. Això només empitjora la situació. Genro, què penses fer? Si fas un sol moviment li trenco el coll a aquesta noia tan bonica. Aquest és un podrit poca vergonya. Nois, jo estic bé. I vosaltres què? Ei, vosaltres, els de la banda! Com és que suporteu aquest desgraciat? Ja ho sabeu qui havia de ser el vostre cap. I ara us enfrontareu amb els amics del vostre antic cap perquè teniu por d'un ventall? Tu! I tu! I vosaltres us dieu homes? És en Tamahome. Pot ser que això sigui veritat.
Ha vingut per protegir-me. No! El meu ventall no! Ho sento, farsant de pacotilla. Ara el ventall és meu. El joc s'ha acabat, Aiken. Tamahome! Tamahome! Miaka. La sacerdotessa de Suzaku va retenir a les mans el talismà que portava el nom d'en Tamahome i va plorar. Vaig cridar el teu nom llavors, va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar, vaig saber gairebé que era jo l'escollida i venies a mi. I la intensitat dels batecs del cor fa bullir la sang per tot el meu cos. M'he de mantenir ben ferma i resistir. He de procurar no perdre el control. Però no corris tant, que m'espanta